Mont-ras, ple ordinari del 6 de juliol de 2009. Acte final, el transfugisme. Últim tema, i justament aquest és el que fa referència a aquesta imatge que tenim els polítics. No sé si han vist, nosaltres sí que ho hem vist, suposo que vostès també, el dia 3, dijous, setmana passada, el dia 4, el dia 3, va sortir un anunci en un diari que deia la Comissió Antitransfugisme del Congrés declara trànsfuga Tololí a Mont-ras. I això fa referència a vostès, als 4 regidors de Convergència i Unió de la regidora no adscrita. Una primera pregunta que jo tinc és, donat aquesta nominació que vostès tenen avui de trànsfugues, és si vostès avui reconeixen aquest transfugisme i si vostès, com a tals, retornaran a l'alcaldia la legítima alcaldessa Mercè Català, que va guanyar l'alcaldia a les eleccions del 2007. És una primera pregunta. Una segona pregunta és per la regidora no escrita, que diu... Ja està contestada. Les respostes no, no penso fer. Respostes no. No la tenia, pensava que al mateix diari... Borratxes una mica i no saps ni vols que contesti. Hòstia. Parles, després quan jo contesto... Hòstia, No, és que sap què passa? Que una vegada em va dir que era un desgraciat. serà possible. Es va ofendre molt. I no ho fa callar. Em va dir que era un desgraciat. Avui m'ha dit borratxo, però dic que és un similar. Però és un similar. No, ho han sentit tots. La regidora no escrita, Anna Ruiz. Estem mascarats per una paella bruta. Diu, Anna Ruiz va dir ahir a aquest diari que tenia la consciència molt tranquil·la i que si tornés a passar ho tornaria a fer. La regidora no escrita, que porta les àrees de sanitat, benestar social i lleure, i va afegir: he fet el que el poble volia que fes. Sempre he actuat per l'interès general del poble i estic molt contenta perquè estem treballant molt, va sentenciar Ruiz. Bueno, nosaltres tenim els nostres dubtes respecte a això, evidentment, i jo li recordo a la senyora Anna Ruiz que en plens anteriors li hem portat aquí 448 signatures de veïns que li demanen que vostè plegui. La pregunta és, vostè encara no veu que el poble el que li demana és que plegui i no que faci el que va fer i continua fent el que està fent? I llavors, la pregunta que li he posat en els dos darrers plens, pensa entregar la seva acta de regidora a Anna Ruiz i plegar i deixar al regidor de la llista d'acord municipal, el regidor no, el següent candidat de la llista d'acord municipal que prengui el seu lloc? Sí. És que com que no l'han demanat mai... Sí, m'has acabat, senyor Gómez? Vostè? De moment sí, senyora. No, si no l'ha dit, no s'ha dit totes. No, si ho podem en surt alguna nova. No, o s'ha dit totes o no contesto. I sap què? Com que no ens vulgui contestar, no vull que me la contesti. Aquesta vegada som nosaltres que no la volem escoltar. Doncs mira, ara et contestaré. No sé què fa, la veritat, amb aquestes 400 i pico de firmes que diu que té. I penso que potser se'l porta a dir cada dia, no? Perquè si no es presenti. Senyora Ruiz, jo li vaig dir que aquí estan, el dia que vostè entregui la seva acta de regidora... Doncs no sé què fa. Es presenti. Vostè plegui. No, es presenti. No, vinga, es presenti. Si no vaig a dormir amb elles. Bé, Els presenti. una mica pressa. Sempre hi ha pressa. N'hi ha que tenen més i altres comunitats que tenen menys. Han acabat? Sí? Digui. M'agradaria ser molt davant de vostè perquè digués una mica del xarop que fan les coses a la boca. En un moment de crisi, moments de dificultats, poques inversions,
diguéssim, 70.000 euros amb uns 12.000 d'extra a la banda de futbol, 20.000 d'en fet en destres, 3.000 en samarretes mal escrites. També una mica de xarop, això, perquè li convé. En un moment de crisi. Per tant, no suposo que buscar. I el segon prec, és evident, després de l'actuació dels meus companys, jo li demano en nom del Partit Socialista del grup que represento la seva divisió, perquè quina imatge dona un camp trànsfuga. Aquest és el camp que es mereix més. Hauria de repensar-ho i dir. Molt bé. Doncs, hi ha una pregunta més. per últim, i per acabar el ple, no el plegaré, com vol que plegui. Si el legítim guanyador de les eleccions últimes va ser un servidor, que em van faltar 8 vots per fer la majoria absoluta, que em van guerlar l'alcaldia amb nocturnitat i l'oposició. Au, va. Vinga. Vinga. Per tant, li estic contestant la pregunta que m'ha fet. Per tant, sàpiga vostè, i el que vulgui ho entengui, que el pacte de govern que hi ha en aquests moments no es trencarà per res, ni per signatures, ni per mobilitzacions, ni per molta propaganda que facin córrer pel poble, com la que ha sortit avui, per molta propaganda que passin pel poble, intentar degradar a les persones. El que s'està fent és això. I no s'està fent oposició, s'està intentant degradar les persones. Per tant, quan més es faci, més forts serem. I nosaltres acabarem la legislatura de la manera que estem ara. I a les pròximes eleccions el poble tornarà a triar qui cregui convenient cada governar. Per tant, aquesta pregunta ja la tens contestada. Vostè coneix el sistema democràtic del Guany? Vostè sap que és una regla que dona els regidors segons uns vots, uns percentatges i tal, i que això és correcte al pacte que va haver entre el Codi Municipal i el Regidor Socialista i que nosaltres no li vam trobar res, ni amb al·legogia ni amb nocturnitat. En canvi, vostè sí que governa amb el suport de la regidora. Com que això veig que s'ha convertit en un círcul, s'aixeca.